Aquest semàfor de la Cruïlla de Cartagena amb Mas Casanovas és perillós segons els representants veïnals de la zona. És un perill per la circulació perquè es posa en vermell i continuen passant, tant taxis com autobusos, com cotxes particulars, etc. I hi ha hagut un accident i no n'hi ha més perquè Déu no vol, perquè tenim sort, però ho estem avisant. Demanen que el tram final del carril bus s'habiliti perquè puguin girar tots els vehicles i deixar el de l'esquerra per anar recte. Ara hi ha un semàfor que dona prioritat al transport públic, però dura poc i hi ha conductors que se'l salten. Demanen que s'elimini perquè adverteixen és el causant de les retencions. El fet que hi hagi dos semàfors, un només exclusivament per autobús, que dura entre 6 i 7 segons, fa que hi hagi molta retenció de vehicles. Què fa? Que hi ha sorolls, piten. Això ocasiona molèsties als veïns. El pendent del carrer incrementa el problema. La proximitat amb l'Hospital de Sant Pau també. A més, l'estació de bicing existent bloqueja el pas quan s'estan carregant les bicicletes. Demanen solucions ràpides perquè la situació, adverteixen, empitjorarà quan torni a circular el bus turístic. Amb restriccions. Portem des del setembre que hi ha menys cotxes circulant. M'entens? Imagineu-vos quan tot ja estigui a la vida normal. Si ara mateix som un caos, imagineu-vos quan tot això funcioni bé. Volen que es reverteixi l'actuació i es recuperi un projecte anterior que preveia els canvis que ara reclamen. Aquesta setmana es reuniran amb el districte d'Horta-Guinardó, a qui han plantejat el problema. Esperen que de la reunió en surti una solució definitiva. A ver la semana que viene que hay la reunión con la regidora.